Què és Carnaval? Us proposem unes quantes reflexions, però perquè no sigui tan avorrit de veure sempre la mateixa cara, l'acompanyarem d'unes imatges que no tenen una relació directa amb el que us estem explicant. Què és el Carnaval? Es podria dir que és la festa. Cap altra celebració com el Carnaval exemplifica el caire de la festa com a temps diferent de la quotidianitat. Cap festa com el Carnaval ha representat de forma tan explícita el trencament amb la normalitat diària, la transgressió de costums i pautes de comportament, en definitiva, l'excepcionalitat. Però alhora és difícil definir el Carnaval. És una festa que s'ha celebrat durant molts segles i en diverses tradicions culturals, que ha viatjat d'un continent a l'altre, que ha retornat, que s'ha transformat. De fet, és que hi ha molts carnavals i prou diferents, o si ho vau dir d'una altra manera, hi ha moltes pràctiques festives arreu del món que reconeixem com a carnaval. Aquí us apuntem unes quantes idees que de ben segur només volen servir per encetar una mica la reflexió, el debat sobre el que ha estat i és aquesta festa que s'escau a l'hivern en data mòbil, d'acord al cicle de la lluna i amb referència a l'arribada de la primavera. En aquest sentit, podem entendre el Carnaval com un conjunt de rituals que tenen com a finalitat propiciar el pas de l'hivern a la primavera, el despertar de la natura, la resurrecció de la vida, una visió certament ancestral de la festa que, malgrat tot, ha deixat el seu rastre amb carnavals rurals, amb carnavals de poblacions de muntanya, amb l'os com a protagonista, amb màscares elaborades amb els recursos més a l'abast, aquells que ens dona la natura, màscares que transformen les persones amb éssers quasi bé d'arrels mitològiques. Carnavals, però, que avui, en definitiva, tenen molt d'atractiu turístic per la gent que s'hi apropa des de les ciutats. També podem pensar en el Carnaval com a festa d'inversió, com a festa de canvi de papers. Una festa en la qual el que és dalt passa una mica, potser només una mica a ser baix, i el que és a baix puja cap dalt. Aquest canvi de papers ja és present en el món clàssic, dels homes transformats en dones, dels privilegis temporals dels esclaus o de la canalla, dels fadrins i les dones substituint momentàniament l'autoritat establerta en un temps de carnaval que s'escau de Nadal a Carnestoltes perquè el carnaval antic no només són els darrers dies, els últims dies que hi ha abans del començament de la Quaresma, sinó que abastava tot aquest cicle festiu de l'hivern. Amb Sant Antoni, això sí, que és el primer dia que podia ser dijous gras com a celebració de referència. El carnaval també com a festa d'ostentació, de fer veure allò que no s'és, de fer creure el que no ets, de transgressió social amb la disfressa que molts cops iguala o desdibuixa els estaments socials. Festa de broma i de sàtira basada en la paraula, amb veus desdibuixades i cançons burlesques. Festa amb papers d'ençà la popularització dels fulls impresos, amb romanços, versots, sermons, testaments, esqueles que transmeten un missatge humorístic, burlesc, crític. Temps també de representacions populars, de danses rituals, de balls de saló, de colles i mascarades, de desfilades que volen ser de lluïment, de carrosses i d'accions provocadores de teatre de carrer. Tot plegat amb referències a la raó que embolcalla la nostra vida, el cristianisme. La Pasqua, commemoració de la resurrecció de Crist que se superposa potser a la resurrecció de la vida, al retorn de la primavera, és el primer diumenge després de la primera lluna plena de primavera.
Setmana Santa sempre hi ha lluna plena. I la posició de la Pasqua determina la Quaresma i, evidentment, la celebració del Carnaval. S'ha dit que el Carnaval és, doncs, aquest període de disbauxa, de menjar gras, de relaxament moral, segons quina moral s'entengui, de crítica social i política, de broma punyent, de deixar de ser un mateix per esdevenir personatge sota la disfressa, de trasbals i subversió, perquè tot torni a ser com abans, l'endemà del dimarts de Carnestoltes o del dimecres de Cendra, segons el costum local. Però potser seria un error quedar-nos en el Carnaval només com l'avançada de la Quaresma, no només com aquest temps de permissivitat que es troba situat abans del rigor de la Quaresma, de les restriccions en el menjar, dels comportaments socials que se li demanava. El Carnaval és més antic i segurament va molt més enllà. I tots aquests components que hem apuntat molt pel damunt i que hem il·lustrat amb algunes imatges que us recordo no volien estar relacionades amb el que anàvem dient, components diversos i acumulats en el temps que s'han anat modificant segons la pròpia evolució de les societats, que han estat regulats o prohibits segons el context polític, arriben als nostres dies amb un aiguabarreig. Un aiguabarreig que poua de costums antics i de pràctiques difoses pels mitjans de comunicació en una constatable necessitat de fer i de ser diferents les persones per uns dies i per unes hores, amb una necessitat molt contemporània de participar, ja sigui directament o observant l'espectacle, de cremar greix corporal a ritme de músiques tòpiques o d'aprofitar per deixar anar aquella crítica que en un dia qualsevol ens costaria verbalitzar. De sortir de la normalitat, en definitiva, endinsant-nos en el col·lectiu o fent fins i tot del nostre aïllament, quan algú diu a mi no m'agrada la festa, jo em quedo a casa, la singularitat desitjada. I aquesta necessitat de festa es tradueix en models diferents i genera situacions diverses, a cops no menys conflictives en l'actualitat que en el passat. El Carnaval és el treball de preparació, l'elaboració d'una disfressa o fins i tot l'assaig d'una coreografia, la vivència d'una colla o potser només la compra d'un pijama d'aquests de supermercat i una carota de tot a euro. El menjar i el beure, o el beure molt o massa i segons què. Perquè, en definitiva, si alguna cosa defineix el Carnaval és el fet de ser una festa, no com cada dia.